Hola, molt bona tarda i benvinguts un dia més aquí a La Furgo. I avui sóc a Reus, concretament al local de la Banda Simfònica de Reus. I som aquí perquè estem de celebració i és que la banda ha tornat a participar en un certamen de bandes internacional i ha tornat a guanyar. Aquesta vegada ha estat a Itàlia i som aquí doncs, amb el Ramon Reverter, que és el director de la banda, i amb la Clara Marimón, que és una dels músics, per parlar-ne. Ramon, com ha estat tota aquesta experiència a Itàlia, que no ho hem dit, que va ser tot just coincidint amb la Setmana Santa? Pues la veritat és que, com sempre, és una experiència molt positiva, independentment del premi que tu puguis aconseguir, tot el procés de treball que això comporta, l'experiència d'anar a un país, o sigui, fora del nostre territori, conèixer altres bandes, bueno, el procés ha estat guai. Vam dir que vam quedar segons, guanyar tampoc, però per a nosaltres sí que és un premi, el fet que també participàvem en una categoria superior que no era la prevista, i aquestes experiències, pues, per la banda, són genials. És a dir, us ho plantegeu d'en certa manera sense expectatives i a fer tot el treball que estigui en les vostres mans per gaudir també, no? Sí, no teníem expectatives perquè literalment quan vam acabar vam dir bueno, potser quedem quarts, potser quedem cinquers, i els músics ens van posar d'acord que encara que quedéssim novens ens aixecaríem i aplaudiríem perquè la feina feta i tot el procés és algo per aplaudir. I clar, quan anàvem dient noms i a sota van dir el segon i van dir el nostre, bueno, me'n recordo que vaig estar una setmana afònica, tots molt afònics, però realment va ser una experiència, és un esdeveniment molt petit dins de tota la feina, llavors és com bueno, la celebració ja. Al final, l'ambient musical, no? El tema musical en una banda és el més important, però hi ha un factor social que també té moltíssima rellevància, no? En aquest sentit, el fet d'aconseguir que tanta gent i tan diferent se senti unida i per un objectiu comú i que se celebri, sigui el segon lloc o el novè, com deies, doncs com és? Realment, això ho parlàvem ahir, de la importància de la comunitat de músics, perquè som una comunitat intergeneracional, o sigui, hi ha gent que ja treballa, hi ha gent que encara està a l'institut, hi ha gent que està fent la carrera i només pot venir els divendres doncs, perquè està a Barcelona estudiant, o sigui, és una comunitat molt diversa i que no, o sigui, no t'enganyaré, és difícil de gestionar a vegades, i justament ho parlàvem ahir, que és molt interessant tenir al teu costat una persona més gran que ja té una carrera i tu que acabes de començar a estudiar i després jo veure com de sobte el meu company que tenia 9 anys de sobte en té 18 i toca millor que jo i ja potser he de canviar de cadira. Això no sé, a mi m'emociona especialment. És un aprenentatge continu, no? Al final, i aquest moment en què des de l'entitat es decideix doncs vinga, tornem a fer, tornem a encarar un repte tan gran com aquest, com es comença? Bueno, la veritat és que, com deia Clara, com que són tantes generacions diferents, motivar és difícil, no? I que tothom estigui d'acord en fer un projecte. Però jo penso que, com deia, les expectatives no és el principal, el que da primer o segon, sinó tot aquest procés. Llavors tu és una mica competeixes amb tu mateix i el que vols és millorar. I per millorar s'han de proposar reptes. I anar a un concurs crec que és interessant perquè pues tu, és el moment que aprofitem la banda per aportar directors convidats, compositors, i això és el que diem, pues el procés és el que compta. I llavors tu és un aprenentatge a nivell com, no només musical, perquè aquesta gent aporta moltíssim i els companys s'aporten entre ells o els que pugui aportar jo, sinó el fet de que clar, hi ha més assajos, més trobades, més intensius i aquí es crea un vincle que de fet aquest any estem supercontents perquè ha millorat moltíssim. Sempre també és veritat que això comporta molt de treball i després perds algun element perquè diu jo no arribo tant, però també pues, és una mica veure amb qui realment està compromès amb el projecte. I la banda pues, ha tingut aquesta política d'anar a concursos, però pel fet d'això, que jo crec que això ajuda a millorar. No pel fet de anem a guanyar molts concursos, perquè hem anat 6 o 7 cops i a més n'hem guanyat 2, però els altres hem fet bons resultats, però sobretot el procés, no? Que veus, mira, em toca això a Santa Cecília i ara és completament diferent. Els xiquets que han entrat nous aquest any, això és una adrenalina brutal per a ells, no? Entren aquest any, se'n van a Itàlia, queden segons, vull dir, és fantàstic. Jo crec que llavors d'aquesta gent ja no abandonen mai, o pràcticament mai. No poden tenir èpoques com els que han anat a estudiar fora, però acaben venint. Un treball molt intens, no? Que repetim, sense una expectativa clara, però el fet precisament d'aconseguir un tan bon resultat també implica que de cara al futur els músics i l'entitat estigueu motivats per continuar millorant musicalment i potser anar també a altres certàmens. Absolutament. Crec que això no s'ha deixat
mai de banda, i fins i tot quan ens ajuntem, alguns sempre diem, vale, aquest és un certamen i potser d'aquí un any, dos anys, serà un altre, però bueno, sempre amb molt de cap i sapiguent que hi ha altres projectes, millorant cada cop més, no només en lo musical, sinó en el tema de gestió, perquè jo vull recordar tota la feina que fa la Junta darrere, que és absolutament gratuïta i perquè estimes a la banda, i de gestió, de logística, o sigui, és moltíssima feina, i quan veus que aquesta feina té un resultat no només musical, sinó pedagògic, comunitari, clar, dius, vale, el que estic fent val la pena, el que estic aquí, no sé, val la pena. I jo especialment, que a mi durant molt de temps jo era músic i m'ho feien tot, ara tornar i portar el meu gra d'arena en aquesta gestió és com dir, vale, ara em toca a mi aportar algú a la banda. Perquè de quantes persones estem parlant? Quanta gent veu a Itàlia? Vam anar 70. 70. Clar, 70 músics ja també és una banda que a nivell musical pot fer moltíssimes coses. Molt. Sí, perquè a més el que et deia, tenim ja els propis professionals que són de l'ABSR i els xiquets, pues, la majoria estan estudiant al conservatori, que ja te dona una garantia d'un mínim d'estudi o un mínim de nivell, i després allò, aquells forats que veus que has de cobrir, tens els 7 o 8 persones que venen i clar, es compacta tot i els objectius poden ser per mi qualsevol. Jo els dic que a vegades jo he tingut sort de tocar en formacions professionals que igual no tenen tan bon resultat, saps? Vull dir que perquè ells tenen un factor que potser els professionals que porten molts anys no tenen, que és la il·lusió per aconseguir aquestes coses i millorar, no? I a vegades, pues, jo penso que dic, hosti, tinc quasi uns professionals davant, perquè es comporten d'esta manera, tant a l'hora de treballar com a l'hora d'un concurs, perquè sempre els hi dic, i sembla com a retòric, però és com pujar a l'escenari és una cosa que no has viscut mai, no? Dius, això no, per què no sonem mai així l'assaig, no? I és guai perquè dius, és el moment que ho necessitem, no? I sempre és com un plus, no? També és veritat que intentem que no només aquest resultat sigui el certamen, sinó que els altres concerts també tinguin aquest valor. Costa més, evidentment, perquè no tots el Bartrina és una rutina, o tocar aquí és una rutina, però ho intentem que sigui sempre. I ara que comentaves d'altres concerts, clar, al final ara estem celebrant aquests bons resultats, aquest certamen a Ribadegarda, però clar, la música no s'atura, la BCR no s'atura, i jo vull saber quina és la pròxima vegada que us podrem veure i amb quin repertori. De fet, una de les coses que hem dit, jo, hem arribat d'Itàlia i no ho hem pogut ni celebrar perquè ens hem posat a assajar el següent programa. Pues el següent programa és aquest divendres a la Sènia, aquest dissabte a la Sènia, amb el mateix repertori que el del certamen i la Bohème, i el de l'òpera, que bueno, ell t'ho pot dir millor, perquè no la vull cagar amb el repertori. A veure, li preguntarem al senyor director. Doncs l'òpera la fem el 19 d'abril al Fortuny, i farem una suite per a la banda, amb arranjaments per a la banda de la Bohème, i després una selecció de temes de la Traviata, pràcticament de les 2 hores i pico, pues, la meitat, amb dos cantants així importants, la Marta Mateu i el Facundo Muñoz com a tenor, que també és un plus per a la banda. Vull dir, el poder cantar amb professionals d'aquest nivell i un estil que no és l'habitual amb la banda és molt, molt interessant per als músics, o per a mi mateix, que no havia pogut tindre l'ocasió de fer alguna cosa així, com una òpera, per exemple. I amb noms tan importants, no? com la Marta Mateu. Doncs ja ho sabeu, la Banda Simfònica de Reus, que està de celebració, però que, bueno, que no s'atura, perquè ja la setmana vinent podeu anar-la a escoltar al Fortuny amb aquest nou repertori d'òpera. Moltíssimes gràcies tant al Ramon Reverter, el director de la banda, com a la Clara Marimón, una dels músics. I res, nosaltres ens veurem ben aviat a la propera Furgó. Adeu a tothom!